El català és una llengua que m'agrada moltíssim. M'agradaria molt poder parlar amb fluïdesa. Vull aprendre català perquè és la llengua de la meva família, perquè jo soc d'Alacant i en Alacant es parla valencià, que sembla molt al català, i per a mi és com tornar a aprendre una llengua que simbolitza la meva família. Vull aprendre català per poder treballar en Catalunya i també aprendre per mi, personalment. També està en relació de la meva filla perquè vol ajudar-la amb els seus deures i entendre millor com va en el col·legi, perquè en el col·legi es parla tot en català i també per integrar-me millor. Perquè ho necessito per treballar en la meva professió i per adaptar-me al lloc on viu. Vull aprendre el català realment perquè em sento obligada, ja que en la majoria de les ofertes de treball ho demanden i de pas no em vindrà malament per ajudar al meu fill amb les deures, ja que són tots en català. Estoy jubilado y con la meva neta, como la meva neta ha nascut aquí, me agradaría poder ayudarla en las deures y después parlar con ella en catalán. Aprendo catalán por integrarme y a futur trobar una feina. Jo crec que tot, perquè una de les coses que jo sempre diu és que cal deixar anar tot el que et posa triste, però, per exemple, un diumenge lliure amb la meva família em fa feliç, perquè jo treballo tots els diumenges. Sí. Treballar i disfrutar al meu marit, a la meva filla, totes les estones que siguin possibles, perquè no tenim molt temps junts.